Molt bé, doncs molt bona tarda i benvinguts en aquesta trobada per fer la presentació del CUE d'estiu un any més. Ho comentava abans amb el David i el Jaume, és la cinquena edició, és el cinquè any ja que hem incorporat aquí a Fondarella doncs aquest projecte cultural, aquest CUE d'estiu, aquesta sortida d'estiu en àmbit cultural també i que ens presenta doncs, una colla d'activitats de caire cultural. Totes han tenit format, totes implicades en aquest concepte d'avançar i de fer seva, de fer participativa, de fer protagonistes a la gent en aquest àmbit d'actuacions culturals molt properes, fetes en entorns molt particulars, molt propis, que formen part de l'imaginari del poble i del municipi, el poble de Fondarella com tants i tants altres pobles, no? Per tant, en aquest sentit també doncs, aquest format de cultura, que aquesta aposta que treballant-ho amb el Quatre Butxaca i també amb la Gata Rosa i amb el suport econòmic, com no pot ser d'una altra manera, de l'Institut d'Estudis i Llibertats de la Diputació de Lleida, doncs fent possible ja que puguem arribar a aquestes 5 edicions. Aquest any es treballaran tots aquests espectacles que ara us explicaran el David i el Jaume, doncs a tres entorns particulars, cases de poble, cases de les antigues, en aquests patis, en aquestes entrades que formen part doncs això, també d'aquest patrimoni i de la història del nostre municipi, que és transversal, jo diria que a molts pobles i molts municipis de la Plana de Lleida. No? Anem aquí a Calconvelles, que és allà més que mare, farem també a Calgros i també a Calviudes, i per tant, en aquest sentit, doncs, des de l'Ajuntament també, ens vol dir, doncs, manifestar el nostre més absolut i compromès suport a fer possible que aquest nivell d'actuacions doncs, l'anem continuant, l'anem oferint. Cada any la veritat és que té una repercussió més positiva i més acceptada per part de la ciutadania, no només del poble, no només del poble, sinó de tots els pobles i els municipis de l'entorn. I per tant doncs, això ens satisfà i vol dir que anem pel bon camí. Per tant, per la meva banda, en tant que alcalde de Fondarella, en tant que president de la Diputació, que d'alguna forma institucionalment doncs, ajudem a fer possible a fer que tot aquest format de cultural en entorn rural doncs, sigui possible, doncs, agrair al David i al Jaume el seu esforç, la seva portada, que certament veient el retorn per part de la gent i l'acceptació per part de la gent, doncs vol dir que anem pel bon camí, que això és molt atractiu i per tant continuarem en aquest sentit. Exacte. Doncs bé, us parlarem de la programació musical, com ha dit molt bé el Joan aquest any, el cinquè any, molt contents de programar un any més. Aquest any hem inclòs 6 programacions musicals, amb 6 estils diferents. Començarem el primer dia amb Aris i Romances, que és un concert clàssic, que són el pianista el Bernat Benjorn i la soprano Dolors Escobet, que ens faran un repàs per les àries més populars. És un espectacle que combina el típic concert d'àries amb piano, però teatralitzat. Hi ha un fil conductor que la mateixa Dolors ens trasllada i ens ho explica molt bé. Després farem un concert de jazz, que es diu amb el serà el dia 10, que és el músic de Balaguer, el Xavi Monge, que ha musicat uns poemes uns poemes americans i estaran amb la Victoritza, que és una cantant que fa últimament està fent molts concerts per aquí a les contrades de Lleida, amb el Chicho al saxo. Això ho teníem jazz de llavors. Després tenim el concert de cançons tradicionals, vale? Cançons rellogades, que ho farem amb les carregades de romansos, que serà el dissabte dia 17. I després tenim, per acabar, el format normal dels concerts, tindríem un concert de pop amb els Wonder Sleeps, que ens presentaran cançons de l'últim disc que han fet en català. I com a novetat aquest any incorporem el vermut de la cua, que serà els diumenges, hi ha uns dos diumenges concretament, que es farà aquí a Calviuda, Viudes, que tindrem la coral Viu un Pit de Lleida, que és una coral jove de 10 components, que ens faran música de l'estil, per entendre-nos ràpidament, de lo Happy Day. I després tenim els Walking Roots, que ens fan versions de blues i de rock americà. Bàsicament, això seria tot el format musical.
a nivell teatral, doncs, bé, hi ha una cosa extra, que és la màgia, que no l'havíem tingut mai, que un mag que es diu Mag Bala i que és de Tornabous. Tota la gent que actua, més o menys, són de l'entorn o de territori. Després hi ha el grup Crisi Perpètua, que fan un espectacle que es diu Escamot Matrix, que és un espectacle d'humor, no us ho diré, petit spoiler que es diu ara, són quatre dones que veien com està el panorama, han decidit fer-se terroristes. Però quan ho han decidit, han vist que no és tan fàcil això de ser terrorista. Després hi ha un altre espectacle que es diu Bo, que és de la Setània Teatre, que és l'últim divendres, que és un espectacle molt interessant de teatre de... Bé, doncs us explicàvem que l'últim divendres hi ha un grup que es diu La Setània, que són de Solsona, que fan un espectacle que es diu Bo, que l'ha escrit un mateix, o sigui, és un autor jove, que al mateix temps és que ha dirigit l'espectacle, que és un espectacle molt interessant sobre la memòria històrica. I la veritat és que és sorprenent. I un espectacle, hi ha un espectacle que és el 16 de setembre, que no és ni música ni teatre, i és les dues coses. També ho fa la Setània Teatre, i fa un espectacle que es diu Moltes desgràcies per després, que és un espectacle basat en les cançons de Lelutiers, i que està molt bé, és d'humor. Diguem-ne que aquest any, l'any passat vam apostar en alguna cosa així que sortia una mica un estirabot. Aquest any nosaltres ens hem engiponat una paraula que es diu els padrins de la cua. Inventant així denominacions noves, a mi m'agradaria dir que ho maneguem entre Teatre de Butxaca i la Gata Roja, ens ajuda molt l'Ajuntament de Fontanella i ens apadrina econòmicament i molt generosament la Diputació i l'Institut d'Estudis Ardents. I després hi ha una sèrie de padrins més petitets que ens han anat aportant coses, o material, o diners i tot això. I un aquest any que ens ha portat, que ens ajuda a tirar la cua endavant, és la gent de Vela de Mar. Bomba! Boníssima! Boníssima, es pobla! Mama, ja està.